Prop d'un milió de parelles en edat reproductiva pateixen un problema que cada vegada està més estès, l'esterilitat. Una trava a l'hora de tindre fills que ha augmentat considerablement estos últims anys amb el retard de la maternitat. L'esterilitat és la dificultat per aconseguir un embarazo i és un término temporal. Una pareja que lo intenta y que pasa un determinado tiempo, que es un año, y no puede conseguir ese embarazo. Esa pareja ya tiene un diagnóstico de esterilidad. En l'Hospital Universitari de la Ribera reben cada any a unes 600 parelles amb dificultats en la reproducció. Per això, este centre gestionat per Ribera Salut ofereix tractaments d'inducció, de l'ovulació i inseminacions artificials. Las consultas comienzan con un diagnóstico bastante exhaustivo, donde evaluamos tanto al varón como a la chica. Y en función de esos hallazgos es cuando recomendamos un tratamiento. Després d'eixe tractament, una de cada tres parelles que acudixen a l'Hospital Universitari de la Ribera aconsegueix una correcta gestació, xifra que a més augmenta el 50% quan es tracta de parelles joves. Per això, des de Ribera Salut es continua apostant per la implicació i formació de tot el seu personal oferint cursos amb els últims avanços en esta especialitat sanitària.